Els joves no ho tenim fàcil. I això que hi ha uns quants drets que ens corresponen. Així van alguns. Feu recompte i penseu quins podem exercir habitualment. Dret a una educació pública de qualitat i accés a la cultura, protecció social i no discriminació per cap raó, accés a un treball de qualitat, accés a una vivenda. Desgraciadament, no gaudim d'ells amb tanta facilitat com ens agradaria, veritat? Per això cal que les lleis s'actualitzen i deixen de parlar com fa 20 anys. OK McKay, Tronco, The Booty, Effective Wonder i s'adapten aquí i com som les joves actualment. Ampliem els marges d'edat dels 12, quan comencem la secundària, fins als 30 anys. Ha arribat el moment de presentar el projecte de llei de polítiques integrals de joventut. Redeu, que llarg. I de què va això? Doncs... anem al lío. Participa. Tots els joves ens organitzem, siga per anar a un concert, siga per practicar esport. Per això reconeguem els grups de joves no associats i donem suport a les seues iniciatives. També impulsem fòrums joves com espais de debat i consulta per construir les polítiques públiques. Des de ben prompte tenim les coses clares. Per això podrem participar en les consultes públiques des dels 16 anys. Reconeguem els consells de joventut com a principal eina de participació juvenil i proposem la creació de consells de joventut territorials. Per últim, l'educació en la participació serà fonamental i ajudarà que les joves siguem conscients que participar és gestionar i decidir. Decideix. Les joves decidirem sobre les polítiques de joventut. Qui millor que nosaltres? Ara, el Consell Rector de l'IBAG estarà format pel 50% de joves i la presència de xics i xiques serà equilibrada. Promourem que cap jove es quede sense veu amb la incorporació de diferents trams d'edat, dels 12 als 18, dels 19 als 24 i dels 25 als 30. El Consell Rector és el que pilota, ja que és l'encarregat de decidir les actuacions de l'IBAG i fer el seguiment i l'avaluació de l'Estratègia Valenciana de Joventut. L'Estratègia Valenciana de Joventut, amb una durada de 5 anys, establirà els punts claus de la nova política juvenil per a tot el territori valencià. Integrarem els plans territorials de joventut, coordinant totes les actuacions de les administracions i dels joves. Xarxa Jove és un mecanisme de coordinació entre territoris per tal de repartir millor els recursos i de la que formen part la Generalitat Valenciana i tots els ajuntaments i administracions locals. Així li posem les piles als ajuntaments per tal que puguen posar en marxa polítiques per als joves, treballant de manera coordinada per tal de crear equipaments, espais públics i respondre a les nostres necessitats. Viu! Reivindiquem l'educació no formal i la xarxa valenciana d'oci educatiu, perquè també aprens quan fas música, practiques un esport o vas al cine. I és que les coses que ens agrada fer també ens eduquen en valors i hàbits de participació i integració social. Si eres voluntari, volem que se't reconega el teu esforç establint un sistema d'acreditació de competències. En definitiva, modernitzar les polítiques per a la joventut, incorporant la diversitat, la inclusió i la igualtat de gènere. Obrint camins que consoliden els nostres drets. Participa. Decideix. Viu.